Hola a todos, ¿qué tal? Benvinguts, benvingudes. Buena tarda, buenas tardes a todos. Bienvenidos y bienvenidas al 11è Festival de Curtmetratges, Festival Internacional de Curtmetratges de Pineda de Mar i de Mar. Jo soc la Maria Muñoz i aquesta tarda estarem aquí un ratet veient bon cinema. Tengo que decir que de verdad que he visto los cortos y me he quedado, pues me he flipado directamente, porque calidad cada vez mejor, actores maravillosos y, bueno, y emoción. He plorat, he rigut, m'he emprenyat, m'ha passat de tot. O sigui que molt bé, molt contents. Així que, bueno, abans de començar de lleno en la faena de donar premis i saber quins són els guanyadors aquest any, ens agradaria començar amb una miqueta de música. I avui tenim una parella de noies que ho fan molt i molt bé. Vaig a mirar la xuleta perquè si no... Aquí la tenim. Bueno, tenim a la Anaïs Bernat i la Núria Delgado, que ens faran una cançó que suposo, segur que els nanos la recorden i a mi m'agrada molt, De tant en tant la veu, la pel·lícula. Encara que sóc gran, I encara la veig. Y me agrada, oye, fíjate. Qué cosas tenemos las niñas, Así que os presento ya a estas noies. Anaïs Bernat i Núria Delgado, que ens faran el Suéltalo de Frozen. Vinga, va. Bravo, bravo. Yo opino igual que la chica de Frozen. El frío a mí nunca me molestó. De hecho, siempre tengo calor. Una cosa, Esta tarde-noche, vamos a ir desgranando los premios y vamos a ir desgranando las películas. Yo las he visto y hay algunas frases que me he quedado para mí y que las voy a soltar esta tarde a ver si alguien me las recibe y las conoce. Pero de momento lo que vamos a hacer primero de todo es agrair la presencia institucional de la excelentísima alcaldesa Sílvia Biosca. Un aplaudiment para ella, sisplau. Gracias por venir. Y a la regidora de Cultura, Verónica Rebollo. Bueno, i ara sí, anem al cor d'aquesta gala i als premis. Aquest any la qualitat dels treballs presentats ha estat increïble i la competència ha sigut molt renyida, és veritat, Yo les doy fe que han sido maravillosos. Y como por arte de magia, por aquello de, ¿cómo decía ella? Cucufata, la patata. Pues como ella, vamos a saber el primer premio de la tarde, que es el premio del público. Tengo que decir que como ya habéis visto durante todos los días de proyección, cada sesión vau trobar unes butlletes per emetre el vot, el vostre vot, per poder triar quin és el premi del públic d'aquest any. I el premi del públic d'aquest any m'han dit que ha sigut el que ha rebut la ovació més llarga de tot el festival i crec que de totes les edicions del festival. Podria aplaudir, sí, clar, sí, por supuesto. Y este premio, yo he visto la película y es una gozada ver que en este país se hacen estas cosas tan bonitas, una gozada. Yo quiero recibir aquí con nosotros a nuestra regidora, a Verónica Rebollo, por favor, para que nos lea quién ha sido el ganador o ganadora de aquest guarda. El aplauso ha sido muy pequeño. Tienes que apoyar hasta que lleguen aquí. Bueno, abans que la Verónica entregui el premi, anem a veure els tràilers dels nominats.
I els nominats són aquests: Sexo a los 70, Carmela y Piedra, Papel o Tijera. Y ahora sí que us deixo amb la Verònica. Bé, bona tarda a tothom, benvinguts, bienvenidos, els que veniu de fora de Pineda. Només abans de fer entrega del premi al públic, només donar les gràcies a Cinemar per iniciar ja fa 11 anys aquest projecte, que sabem des de primera mà que és dificultós, com qualsevol projecte, a més ambiciós, però penso que moltes vegades quan ens reunim i parlem sobre el projecte, els petits entrebancs que van sortint, però els veig amb tanta il·lusió i m'encanta. Felicitats per aquesta iniciativa i perquè any rere any seguim tenint aquest festival que jo crec que ja és un referent, i apostar per la cultura, per aquest art, que no mori, i seguirem apostant per ell i apostant la cultura a la ciutadania i d'una manera gratuïta durant tota la setmana que es transmeten els curs. Aquest festival que ja acull moltíssimes inscripcions, aquest any creen 900 i pico, sempre estem així, entre 900 i pico, 1.000 i pico, on és superdifícil. Jo us planyo a tots els que feu de jurat, els que visioneu, que feu la selecció dels curs, perquè de veritat que és complicadíssim, perquè ja és complicat entre els 39 seleccionats escollir els diferents premis. Imagineu-vos, entre totes les inscripcions, les sol·licituds, és encara més difícil. Ens encanta, és un festival que ens agrada moltíssim, és una qualitat excel·lent veure la quantitat de gent que fa aquests curtmetratges, i una cosa que a mi m'agrada molt, que sempre quan ens visiten al festival són gent encantadora, amb unes ganes de viure i de transmetre cultura. Per tant, jo com a regidora no puc estar més contenta. Gràcies a tots i espero que per molts anys ens continuem veient al festival. I el premi al millor curt per votació del públic és per Carmela. De la Carmela de Vicente Mayors. La llum? Vinga, va. Bueno, la verdad es que, ahora escuchando que haya recibido esta tremenda ovación, y la verdad es que sí que, para mí sí que fue realmente la proyección más emocionante que he vivido nunca. Eso os lo tengo que decir, de verdad, tremendamente agradecido al público del festival, al festival, y al final es que este es el sentido que tiene también todas las personas que hacen los cortometrajes, y es que estas historias lleguen a la gente, lleguen al público. Y una historia más concretamente como la de Carmela, que es una historia de finales de memoria histórica, y que se trata de que esto no se pierda. Y es un poco lo que sucede también a la propia protagonista, Carmela, en ese momento en el que esas últimas letras que ella escribe llegan a día de hoy, a través de esa niña. Y es un poco lo que queremos hacer con esta historia, que se mueva, que la vea mucha gente. Y bueno, lo de ayer de verdad que no tengo palabras para agradecer a todos y a todas. Es que, gracias. Sí, ensenya el premi, que no sembla que només tinc la bossa.
Gracias, gracias Verónica. Madre, quiero que entienda mi ánimo y mi decisión. Algunas compañeras están en los economatos populares, otras montan munición en las fábricas y yo tomo las armas. La guerra pende de un hilo. Y todas nosotras debemos ayudar a la victoria. Si me quieres escribir, ya sabes mi paradero. Bravo. Ya sabéis que los sueños, hay que luchar por los sueños como en el corto, dice Carmela, y los sueños parece que no, que nunca llegan, pero a lo mejor llegan a través del tiempo y alguien años después lo recoge y lo hace realidad. Es un corto precioso, precioso. Bueno, y hablando de cosas preciosas, pues tenim una miqueta més de música i tornem a tenir a l'Anaïs Bernat i a la Núria Delgado ara amb una actuació una miqueta més alegre. Ara els farem una miqueta moure'ns a la silla, a la cadira, i ens faran l'actuació amb la cançó Honey Honey de Mamma Mia, con vosaltres l'Anaïs Bernat i la Núria Delgado. Bueno, ara ha arribat un moment molt especial, Ara és el Premi a l'Actuació Revelació. És un premi molt especial i ja veureu per què. I per lliurar aquest premi cridem a l'escenari al president de l'Associació d'Artesans de Pineda de Mar, el senyor Joan Rodés. Sisplau, Bueno, no està previst que digui res, però mira, tenen ganes de dir coses també, Afegit tot el que ha dit la Verònica, que ho ha explicat tot molt bé, jo també voldria posar un accent en una petita coseta que per mi és molt important com a pinedenc, no? Festival internacional, no? Això vol dir que aquest festival, que ja ha agafat molta volada, molta presència, també està fent una cosa molt important, que és de mica en mica anar posant el nostre nom i el nostre poble arreu, i això també és molt important. Un poble com nosaltres, que hem crescut moltíssim últimament, que ens convé bastant arrelar l'autoestima de tota la gent del nostre poble, que hi hagi events com aquest, que tota la setmana està a la sala plena, que ja portem 11 edicions, que funciona i és internacional, que hi ha més de 800 produccions que tenen interès en presentar-se en el nostre festival. La veritat que això és un 10 per l'organització i és un 10 com a projecte. Felicitats a l'organització. Mira, quan m'ha dit m'ha fet especial il·lusió. A mi sempre m'agrada estar amb el jovent i quan m'ha dit que donarem el premi de la millor actuació Revelació d'aquest any, que serà, en aquest cas, per la Clàudia García per Gènesis. Hola a todos, gracias por estar aquí, gracias a la organización, gracias a mi pareja por venir también, gracias a todo el mundo. No sé qué decir, la verdad,
Muchísimas gracias también a Ceres Machado, la directora de Génesis, y a todo el equipo de Génesis, porque sin ellos tampoco no podría estar aquí, entonces eso también es de ellos, o sea que gracias, por favor, un aplauso para ellos. Muchas gracias. Y bueno, simplemente voy a aprovechar este momento para alzar la voz sobre un tema muy importante, como es la violencia de género, esos pequeños matices en los que hablamos en Génesis, donde son las pequeñas señales o red flags, como decimos ahora, que no se ven y que están más escondidas. Tengamos mucho cuidado, por favor, cuidémonos. Tenemos que tener mucho cuidado también con las redes sociales, porque aunque es un método de comunicación muy bueno para comunicarnos entre nosotros, también es una manera de hablar con personas a las que no conocemos. Entonces son muy peligrosos, hay que tener eso mucho en cuenta. Y qué decir también me gustaría recalcar sobre todo a la gente joven que tenga muy claro lo que quiere y que no es no, y sobre todo que nunca haga nada por otra persona. Siempre tienes que tener en cuenta lo que tú quieres hacer y lo que estás de acuerdo. Nunca hagas algo lo que no estás de acuerdo, y menos por presión. Y nada, cuidaros mucho, gracias. Sí, me l'havia llegit bé, pensava que hi havia un altre paper. Diu, i tenim també un accèssit d'aquesta mateixa categoria, que seria per l'Alan Miranda, per la seva magnífica actuació a Tristes Tigres. Hola a todos, muchísimas gracias por todos los que han pensado en mí para este premio. Estoy muy contento. También quiero dar las gracias a todos los que pensaron en mí para darle la vida al personaje Marcos en el cortometraje, a Dan Pichardo, a Gerardo, también a todos los actores que también están en este cortometraje, que me lo pasé muy bien con todos ellos en el rodaje. Darle las gracias a mi familia, a mis padres, a mi padre que está allí grabando, a mis hermanos por acompañarme siempre en todo. También quiero enviar un mensaje para todos los niños de todo el mundo, que nadie puede haceros sufrir, sea quien sea, y muchísimas gracias por todo. ¿Para la foto? Yo solo decirle a todas las chicas que os comáis los gofres sin parar, todos los que queráis. Nunca es poca comida. Això. Veré más trailers, venga, va. Un mes o así. ¿Y tú? Algo más. ¿Y has quedado con alguien? Sí, con 2 chicas. ¿Y qué tal? Regular. ¿Y eso? Yo estoy pasando muy bien, Alma. Me encanta estar contigo. ¿Y yo? Oye, ¿te gusta o no? ¿Escuchas? Es un chico problemático, créeme. Es tu alumno, tú le conoces mejor. Pero de verdad que creo que hay otras formas de solucionar esta situación. Yo tengo un nieto que tiene algún problemita con el lenguaje también, y estoy totalmente contigo en esto, y ojalá haya muchos macros como tú, porque además todos los más inteligentes de la historia han tenido problemas con el lenguaje, o sea que bravo, bravo por estos cortos tan estupendos, y yo lo que os dije antes, comer gofres que son buenísimos. Seguimos. Pues sí. Seguimos i continuem amb una miqueta més de música, una cançó que ens enviatja directament a la pista de ball.
Bueno, sí, la verdad es que sí. La canción es de Moulin Rouge. Y sí, se pone la cosa calentita, Venen l'Anaïs Bernat i la Núria Delgado amb el pare de l'Anaïs, Quim Bernat, i ens faran la cançó de la Lady Marmalade. Bravo! Nos ha puesto en órbita, Molt bé, Qué gozada trabajar con tu padre, Bueno. Maticemos. Qué puta... Perdón. Trabajar con tu padre, Es que las cosas dependen de cómo las mires. Bueno, dejemos eso. I continuem amb un altre premi. Aquest és un dels premis que a mi més m'agraden, el Premi d'Animació. M'agrada molt. Crec que tenim una qualitat en aquest país que és una passada, Per fer el lliurament necessitem que pugi la presidenta de l'Associació de Comerciants i Empresaris de Pineda de Mar, la Sònia Caro. Sisplau, un aplaudiment. Ja sabeu que arribi aquí, Hola, bona nit. Sí? Us dius tu? Vinga, va. Els nominats, aquí està. Los nominados son... El meu disculpeu amb el meu anglès. The Three Sisters, les tres hermanes. Petra de Cintia Leita, Carmen i la Cuchara de Paco. Això, molt bé. I ara verem el guanyador d'aquest premi. I el premi al millor curt d'animació és per Carmen i la Cuchara de Palo, de Carlos Gómez Mira. Buena nit, muchas gracias a todos por venir. Es un honor el estar aquí y que me otorguéis este premio. Por lo que me han dicho, toda la semana la sala ha estado llena y eso es la mejor noticia para un festival de cortometrajes, porque da visibilidad a los trabajos que hacemos y es de agradecer, de verdad, que estamos, yo y me imagino que todos los cineastas, estamos muy agradecidos de la labor que hacéis. La historia de Carmen es una historia sobre el legado, sobre nuestros abuelos, sobre cómo es súper importante el mantener viva la memoria de nuestros seres queridos, porque al final nuestros abuelos han vivido toda una vida y tienen muchísimo que enseñarnos. Al final nosotros somos más jóvenes, algunos más y otros menos, pero nuestros abuelos son mucho más viejos que nosotros y con muchísima más sabiduría. Entonces, no les apartemos, hagámosles partes de nuestra vida y cuidémoslos, porque se lo merecen. Así que muchísimas gracias. Venga, la foto. Molt merescut aquest premi. I ja podeu mirar aquest curt amb els vostres fills, perquè és meravellós. Bueno, mentrestant, anem a veure una miqueta d'un trailer del curt, que és estupendo, ja veureu. Vinga, va. Y ahora, cariño, es tuya, con ella. Cada vez que saborees un nuevo plato,
podrás viajar a mis recuerdos. No quiero ser una gran cuoca como ella. ¡Y odio la cocina! Cuando pruebes el sofre de queso, ya verás cómo recuerdas. Repite conmigo el conjuro. Cucurpata de la patata, máquina de cabalgata, cuchara del palo, quebracho coronar. Bravo, bravo! Cucufata de la patata. Bueno, ara ha arribat un moment especial, Ara tenim un recordatori a una persona molt especial. Abans de continuar la nostra programació, ens aturarem un moment per fer-li un record especial. Aquest fi d'agost ens va deixar qui va ser el primer president i l'ànima de la nostra associació. Un home que sempre va defensar amb convicció el projecte de mantenir viu el cinema a la nostra vila de Pineda de Mar, l'Emili Biosca. Avui aquí, en aquest festival que ell estimava i pel qual va lluitar, volem fer-li un sincer reconeixement. I allà on siguis, Emili, gràcies per inculcar-nos l'amor per la cultura i sobretot pel cinema que tant li agradava. No us demanem un minut de silenci, tot al contrari. Seguimos el proyecto de Emilio y esperemos que su sueño, que hoy hace 11 años, que este año hace 11 años, se haga realidad muchos más. Y como no queremos tristezas, pues hay una canción que yo me voy a permitir cantaros. Ya sabéis que yo soy cantante. Eso de hablar, pues no, es como secunda, en plan B. Cuando dé un poquito de pena en el escenario, pues me dedicaré a hablar. Pero de moment farem una cançó per el record de l'Emili, que se llama así, Recuérdame. Venga, va. Esto no lo habéis grabado, ¿no? Lo tenéis que editar esto, Me he posat talons, no em poso mai. Bueno, pues después de esto seguimos con los premios que faltan y que presentamos enseguida. Ara toca el premi al millor curt en català. I farà l'entrega del mateix al Manel Flores. No aplaudiment per ell, sisplau, que és el president del Casal d'Avis de les Mèlies de Pineda de Mar. Bona tarda a tothom. Els nominats per aquest premi són en Tomàs, de Ferran Navarro de Beltrán, en Vida al teatre, de Guillem Manzanares, o en Roba estesa, de Xavier Pijuan. Això. I a veure qui és el guanyador? I el guanyador, Vida al teatre, de Guillem Manzanares. Recull el premi la Míriam Isquera, sisplau. No sóc en Guillem Manzanares. El Guillem està fent un rodatge a Tenerife i no podia venir, em va demanar que vingués jo per si hi havia això i aquí estic. Per mi és un plaer que aquest curt que amb el Guillem i la Laia Manzanares vam fer, ens ho vam passar superbé, és una història preciosa de recuperació entre una mare i una filla i una història d'acceptació d'una actriu amb la seva pèrdua de memòria. El viatge és molt bonic perquè són dues recuperacions, que és una amb si mateixa i l'altra amb la filla. Per tant, un curt de dones que parla de dones i d'emocions femenines. Permeteu-me també, és una cosa que últimament allà on vaig públicament necessito dir, i és que no sé
com esteu portant el tema del genocidi de Gaza. És horrible, em sembla que podem fer coses, encara que a vegades pensem que no podem fer. Una d'elles és votar amb consciència qui són els nostres dirigents. Una altra és accionar, sortir als carrers. El dia 4 hi ha una manifestació multitudinària a Barcelona i penso que una altra que podem fer, i és la més important i té a veure amb la memòria, i és que no deixem de parlar d'aquest genocidi entre nosaltres. No fem que això passi a l'oblit de cap de les maneres, perquè l'única cosa que queda és que els nostres ulls estiguin damunt de Gaza i que aconseguim d'alguna manera obligar aquesta gent que mana al món, que els posem nosaltres, ells han de fer el que nosaltres volem, no estan posats per manar-nos a sobre nosaltres, sinó que els votem, els decidim i per tant han de fer feliços a la seva població. Per favor, aturin aquesta massacre i aquest genocidi. Perdoneu-me, però és una cosa que no puc evitar de dir. Yo voy a una foto con ella y después iré para... Bueno, antes de poner el corto... No, antes de poner... Hola, ahora sí. Antes de poner el corto, decir eso mismo. Lo iba a decir al final de la tarde, pero a Miriam se va a adelantar, que sí, que lo que está pasando a Gaza no es una masacre ni es una guerra, es un genocidio como una casa de grande y tenemos que hacer algo, todos los países de la Unión Europea. Pero aparte de esto, quiero decir que hay una frase del corto Videoteatra que yo como artista me la voy a quedar, Miriam. Que digo, yo lo voy a decir en castellano, dice: he vivido tantas vidas que ahora que solo tengo la mía, me voy a aburrir. Y me parece maravillosa esta frase, maravillosa. Anem a veure el curt, vinga, va, al trailer. Vaig quedar fregida mirant un documental d'un assassí en sèrie que al final germanes bessones que sonaven alternant, o sigui, una cosa absolutament... Pots parar aquí un moment, sisplau? Bueno, doncs van pelar a totes dues, però clar, així és la vida. 3 creus de Sant Jordi van venir al teu 10è aniversari i un expresident de la Generalitat i no un de qualsevol. A mi les creus de Sant Jordi em són igual. Sí, molt igual. Sí. Jo només volia que m'estimessis almenys tant com t'estimes al teatre. Bravo. Bueno, i ara arriba un premi que a mi m'ha agradat molt veure aquestes peces, m'ho he passat molt bé. Aquí és on en la mateixa peça he rigut i he plorat a la vegada, o sigui, molt bé, semblen precioses, totes 3. Es el premio a la mejor comedia. Maravillosos todos, ¿eh? Y farà l'entrega al Javier Sánchez, president de Cinemar. Un aplaudiment, sisplau. Pots dir tu els nominats? Ah, però sí. El premi? Ho dius d'això? Vinga. Els nominats. Perdona, que veiem Vale, els nominats són All You Need Is Love, de Dani Ruiz, Sexo a los 70, de Vanessa Romero, y Solo o con leche, de Bernardo Hernández Conejero. I el guanyador és All You Need Is Love, de Dani Ruiz. ¿Vienen a recogerlo en su nombre? Moltes gràcies. A tu. Bé, jo tampoc sóc ni la Carmen ni l'Olivia, però elles ara no podien vindre, estan fora i jo estava
a prop, així que de part seva dono les gràcies de part seva i de la part de tota la producció. I res, jo volia dir que enhorabona a tots els guanyadors i també a tots els que teniu idees i les porteu a terme i em sembla de ser molt valent. Així que res, moltes gràcies i que visquin els curts i el cinema. Bueno, ara mirarem el tràiler. Aquest Premi Comèdia és el Premi Josep Martín i el tràiler d'aquest curt que em sembla meravellós y una cosilla que me quedo a mí de este corto es eso de que tengo el diablo dentro, estoy poseída. Qué bonitas son. Venga, va. Asu, he pecado. He pecado. He pecado y de qué manera, ¿eh? ¡Roja! ¡Cállate! Bueno, rojo el color del deseo, de la lujuria, el color de la tentación y la concupiscencia. Ya lo sé. Esta noche han dado un concierto maravilloso en La Venta. Ay, marica. En La Venta, sí, No. en Venta. No me gusta el brillo de tu mirada. Vamos. No era ella, era el diablo, de verdad. Bueno, seguimos con los premios y ara sí que anem a mirar el guanyador, el curtmetratge guanyador d'aquest festival, que és el Premi Vila de Pineda. I per això necessitem aquí a dalt a la nostra il·lustríssima alcaldessa, la senyora Biosca, sisplau, per dirigir unes paraules abans de seguir. Pues ja, sí, no callis, Parar un poco si queréis tomar aire. Y ahora, torneo a aplaudir, venga, va. Cogido la chuletilla y todo, porque la impresora se ha estropeado. I aquí ja ens en recordem, de com ho fèiem abans. Bueno, res, només diurant totes les paraules, doncs volia dir 4 coses que penso i preguntar als companys que estaven asseguts al costat. Enteneu el català? Em dic que sí. Sí? Perfecte. Qualsevol cosa ho dieu, però la veritat és que és un honor poder compartir també avui, la gala d'avui, amb persones, artistes, cineastes, actrius que venen d'arreu i que és un honor per nosaltres que avui també estigueu aquí i que ens podeu entendre, que sabem que us esforceu i que ens entenem. Doncs bona nit a tothom, bona tarda, bona nit, regidors, regidores, que sé que avui ens acompanyeu, professionals d'arreu, que avui esteu aquí, que voleu compartir aquesta cruenta, aquesta 11a edició del Festival de Curtmetratges organitzat per Cinemar. Amb més de 900 films, amb més de 900 curtmetratges, obríem aquesta edició. Sempre que tanquem una, comencem la següent, van fent que sí, aquí l'organització. Aquest any més de 900, que es diu Ben Aviat, arribades, com dèiem, tant de Catalunya però també d'Espanya i d'arreu del món. N'havíem d'escollir 35 i així que el primer agraïment va per totes les persones de Cinemar, per totes aquestes personetes que mai surten al lloc i penso que cal reivindicar que existeixen i que són l'ànima de tot això. Sense elles, que es passen tantes i tantes hores rebent, seleccionant, endreçant, ordenant, visionant, escollint, vull dir que fan la feina prèvia del jurat, així que un aplaudiment a tots vosaltres. Dèiem doncs això, que aquests curtmetratges ens fan connectar
a vegades d'una forma colpidora, no? Amb realitats que a vegades no volem veure o no volem sentir o al nostre dia a dia no veiem. Però a través del cinema, a través de la cultura en general, però en aquest cas el cinema, podem connectar, podrem empatitzar amb vivències moltes vegades desconegudes o llunyanes o que no hem tingut l'oportunitat vital de viure. I sobretot jo penso que el que més ens ajuda, i penso que això és un valor en si mateix, és a reflexionar. Molts dies, el dia a dia, la feina, els nens, la família, les preocupacions, no ens deixen aturar i reflexionar. I aquesta setmana penso que hem tingut l'oportunitat i ens regaleu, Cinemark ens regala aquesta setmana anual de reflexió. I això és molt important, de poder aturar i, com deia també, la presentadora deia, ens fa sentir, ens fa sentir vius, ens fa plorar, emocionar, riure. I això per si mateix ja té molt mèrit, ens ho passem molt bé. Jo penso que també ho dèiem amb un guanyador, veure la sala plena ja és un regal, veure que tothom pot emocionar-se, pot viure aquestes experiències que viuen tercers, que sí que són actrius i actors, però ens feu viure d'aquesta manera, amb aquesta passió, aquestes vivències, aquestes històries, penso que amb això ja val la pena. Així que moltes gràcies. Avui un dels guardonats és Carmela, i l'altre dia estàvem aquí i dèiem que era el curt més ovacionat. No ho sé perquè n'hem tingut molts i d'altres edicions també que ens han fet remoure moltes coses. Però jo penso que l'altre dia aquí en aquest auditori es va donar aquesta gran experiència vital, de poder compartir sense viure-ho, perquè som joves, tots som molt joves, però ens ho han explicat, els nostres avis, els nostres tiets, o familiars molt propers, què va passar aquells anys tan durs a Espanya, què va passar en general, però què va passar amb les dones. I penso que és una història molt oblidada perquè hem sabut moltes coses, per sort, però ens ha donat l'oportunitat de rememorar aquesta memòria col·lectiva, de no perdre aquesta memòria col·lectiva compartida i d'aquesta lluita que van tenir tantes dones perquè avui moltes puguem estar a molts llocs, a nivell familiar, a nivell professional, a nivell de la política, però penso que aquesta reivindicació cal dir-la i cal posar-la i es mereix un aplaudiment. Així que moltes gràcies a les Carmeles que han existit al llarg dels temps. Veiem que és una oportunitat per aprendre, jo penso que hem après molt, una edició més que hem après molt i ens quedem amb això, amb aquest aprenentatge i que tanquem aquesta edició amb tots els ingredients que pot tenir un festival d'aquestes característiques. Produccions pròpies. Ja estem acostumats al dia que no sé què farem, però segurament que alguna cosa podrem encara pensar i realitzar. Són produccions pròpies com la que hem vist aquest any, que és la segona part del Baró de Montpalau. La part de solidaritat, que aquesta és novetat d'aquest any. Cinemark també és solidari. Aquest any han fet aquesta aposta, aquest suport, en aquest cas, a entitats afectades, entitats culturals afectades per la gana. I un tercer element que jo penso que és molt important i que ha sortit moltes vegades aquesta paraula, però que cal també dir que és la qualitat. Estem aquí tots, 11 edicions, no cal, els que hem vingut cada dia ho sabeu, els que heu vingut un dia també, la gran qualitat de les produccions que tenim pròpies al país, a Catalunya, en català, en altres idiomes, que fan que aquest tipus de projectes culturals tinguin tot el sentit i que ho puguem veure, que puguem omplir aquesta sala, omple moltíssim i només per això ja val la pena seguir apostant per aquest tipus de projecte. El suport de l'administració segurament que aquest tipus de festivals segurament no seria possible,
o suport de tot tipus, patrocinis en general, però jo penso que cal posar sobre la taula l'esforç que feu persones anònimes, sobretot el suport a l'administració ja el tenim, però esforç i temps que dediqueu, deixeu de dedicar a les vostres vides per que això sigui possible. Gràcies als que vareu començar, als que vareu continuar, els que ja no hi són i els que ens acompanyeu. Perquè això sigui possible, perquè la cultura sempre estigui al nivell que ha d'estar i segueixi omplint ànimes. Avui donem 5 premis, però com dèiem, el premi més gran ens l'emportem al públic, que és el que ens emportem tots aquests aprenentatges cap a casa. En nom de l'Ajuntament i de tot el municipi, penso que és de rebut, només queda que agrair tots aquests esforços, també la col·laboració, que no vull oblidar, de les noies, perquè aquest any tots són noies del servei comunitari, moltes gràcies, dels instituts de Pineda de Mar. I que ara tenim un problema, perquè el llistó està molt alt. I l'any que ve ens trobarem aquí, espero que ens tornem a trobar aquí per veure cinema d'aquesta qualitat i que el llistó està molt alt, no podem baixar el nivell, us miro vosaltres, que són els que es passen tant temps preseleccionant. Bromes a part, sabem que mantenir el nivell és molt difícil, però com dèiem per aquí, ja som un referent i per tant aquest referent hem de continuar, hem de seguir apostant per la cultura, apostant pel cinema. Pineda de Mar seguirà fent-ho. Moltes gràcies i a seguir avui. Moltes coses. No. Premi Vila de Pineda, els nominats són Insalvable, de Javier Marco, L'amor, de Jesús Martínez Mota, Tristes Tigres, de Adam Pichardo. I a veure el guanyador. Vinga, va. El guanyador. El Premi Vila de Pineda, el millor curt, és per La mort, de Jesús Martínez. Recull el premi Xavier Ortega, ajudant de producció. Bé, gràcies a tots per estar aquí. La veritat és que fer un curs sobre la mort i fer-lo amb tocs d'humor no és gens fàcil. Ho hem d'agrair al guionista, que moltes vegades passen desapercebuts, els guionistes Santiago Pajares. També la gran actuació de Pepa Niorte i Lluís Segabassa, també d'Ainoa Gràcia i de Mano, com de tot l'equip. Però sobretot, ja l'heu dit, però és que per mi crec que és el més important, agrair-vos a tota l'organització que moltes vegades, la majoria de les vegades, de manera desinteressada i anònima, es foten una feinada i unes hores de treball increïbles per aconseguir arribar fins aquí. Gràcies a tots. Moltes gràcies. Doncs ara anem a veure tot el curs sencer, perquè és el guanyador del Premi Vila de Pineda, es diu L'amor, i només una cosa que m'ha quedat a mi d'aquest curs, aquí al cap, que dice, es que morirse no es tan fácil. Anem a veure.
Hola, buenos días, soy Luisa Gabasa. Quería dar las gracias al Festival Internacional de Cortos de Pineda por otorgarnos el premio al mejor corto. Pero también quería disculparme por no estar ahí. A veces en la vida parecen imponderables y yo he tenido uno, y es que a mi marido lo han tenido que operar y, lógicamente, pues estoy con él a su lado, que es el lugar que corresponde estar. Ya me gustaría estar en el festival, pero no puede ser. Lo siento infinito. Sé el cariño que me tenéis, que es recíproco, y ojalá que el año que viene, de una manera u otra, pueda estar acompañándonos. Mientras tanto, muchísimas gracias al festival. Larga vida para los festivales. El corto es cine. Muchas gracias y miles de besos. Morir-se no està fàcil. Bueno, ja estem arribant al final. Ha sigut una nit plena d'emocions i no hi ha res millor que la música per unir-nos y para cerrar cositas, ¿no? La música la tenían que recetar en las farmacias porque cura, evoca, hace amigos, te enamora, de todo. Y lo que viene ahora és la propera actuació d'aquesta nit de la Anaïs i la Núria, i ens faran, a més amb l'ajuda del seu pare, del Quim, una cançó esta que decía, esta de la película Fiebre del sábado noche, pues esta. Anem a rebre's, vinga, va. Bravo per l'Anaïs Bernat, en Quim Bernat. Gràcies. Bueno, per tots tres, que han sigut meravellosos tota la nit, tota la tarda, cantant-nos cançons i fer-nos vibrar una mica. I ja toca fer la despedida. Gràcies per la vostra increïble actuació, per les noies. I ara es quedarà la foto de família. A mi m'agradaria que aneu pujant els premiats, organitzadors, lliuradors de premis, pugeu tots a l'escenari de nou per fer-nos una foto. Ja sé que és un poco rollo, però la foto quedarà para siempre y es bonita, ¿no? Venga, anem a fer-la. Y mientras suben, me despido de vosotros y damos por cerrada la 11ª edición del Festival Internacional de Cortometrajes de Pineda de Mar. Gracias a todos por venir y por hacer de esta noche un evento inolvidable. Fins la propera edició, fins al Cinemar 2026. Veniu, que farem la foto. Petonet per tots. Gràcies, bona nit!